Aquest any hem comptat amb la col·laboració de ponents de la talla com la doctora Pilar Bayer i en Sebastià Sambó, entre d'altres. També, com sempre, al ser una festa lúdica per apropar les matemàtiques i la informàtica a tothom, tant alumnes de secundària, sobretot, com companys nostres de la facultat. S'han organitzat stands de papiroflexia, d'aplicacions Android, de jocs en dues dimensions. També hem tingut la participació de granjacientifica.cat, que ens ha portat un anamorfisme. I també, com l'any passat, ha tingut lloc la final de robòtica, del taller de robòtica organitzat per la Universitat de Barcelona. I també uns alumnes de la Facultat d'Informàtica ens han presentat el seu treball de final de carrera sobre els airdrones, fent-nos una demostració de com funcionen aquests robots d'helicòpters.